Y'all niggas got me hot. Els funcionaris que treballen al registre, què collons pretenen? Vaig anar l'altre dia a arreglar uns papers, tot problemes, cares llargues, molta displicència, molt de fill de... Si heu anat, per exemple, a registrar el nom del vostre fill, filla, acabat de néixer, és molt problemàtic. Una sensació de que ningú sap com funciona allò, Kafka. Pots anar a registrar un nom senzill, català, però com més senzill, més problemes. Vols que el teu fill es digui Alfonso? Cap problema. Vols que el teu fill es digui José María? Cap problema. Ara, tu vols que el teu fill es digui Jan, Bernat, Caral, Eduvigis, ja l'has cagat. No podràs registrar-lo amb aquest nom, almenys no a la primera. ¿Cómo se llama su hijo? Jan. ¿Cómo? Yap? No, Jan. Yak? Llavors, si tu dius que no, bueno, pots acceptar, no? I que registri el teu fill com a Yak. No entiendo el catalán. J-A-N. No entiendo el catalán. Disculpe, no entiendo el catalán. Estás parlant castellà una bona estona, ¿no? Quiero registrar el nombre de mi hijo. Se llama Guiu. ¿Cómo? No. Ja miren a altra gent, no? Miren al company del costat. No entiendo el català, no? I llavors és quan tu hauries d'estar més boig i anar, ja en previsió, anar al registre, el dia que neix el teu fill, dígame el nombre del hijo. Cinewulf de Lindisfarne. No, es que no entiendo el catalán. Es que no es catalán, es sajón oriental, porque estoy loco y quiero tocar los cojones. Se llama así. No podem permetre gent relaxada al seu lloc de treball, a Catalunya. Però llavors vas a renovar el DNI, no? Més endavant, han passat coses, hi ha hagut canvis, com és normal. I aleshores vas a enfrontar-te a la gent que renova el DNI. En un rànquing de gent malvada hi ha els tios que van clavar Crist a la creu, els líders del Tercer Reich i els funcionaris que renoven el DNI. Bernat és niño o niña? Bueno, és niño. Si no lo ve usted... Bueno, no dic que hagi de ser la seva obligació de saber si Bernat és nom de nen o de nena, no? Però tenen ulls. Per això m'agrada tant assistir al canvi de paradigma. Un tio que es diu Patricia, un tio amb barba, però es diu Patricia, perquè així ho ha decidit. Llavors el tio del DNI ha d'apuntar allà, Patricia tal. Llavors arriba aquell moment de col·lapse cerebral, no? Aquí dice Patricia, pero aquí dice varón, ¿es correcto? Y Patricia diu no. No es correcto, tiene que cambiar porque yo soy una mujer. I per això és pel que hem estat patint des, per aquest moment, per veure com la vida que s'havia imaginat aquest funcionari, aquella vida tranquil·la, d'escalfar la poltrona per un sou que el paguem nosaltres, s'ensorra en aquell moment. Això és preciós de veure. No estic dient que tots els funcionaris del registre i que renovar el DNI siguin uns ineptes i uns malparits. No, o també n'hi ha de bons. Però és rar. I és un tema tabú. No es pot anar rajant gratuïtament dels funcionaris. És com dir que Leticia Ortiz es va